M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena, i jo tenia el meu camp, ja no treballa la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespra, i així arribem al final de la tercera temporada de Va de vie, el vostre programa radiofònic dedicat al binatural. Per a esta última crònica, m'agradaria graciar Radio Pego i totes les persones que donen vida a aquest espai i també tornar a l'essencial. Durant aquests mesos hem parlat de vins naturals, de biodiversitat, de permacultura, d'agricultura centròpica, de biodinàmica i moltes altres coses. Però avui voldria deixar de banda les etiquetes i parlar d'allò que realment per a mi importa, la pagesia. És una paraula que quasi ha desaparegut del nostre vocabulari. Així, al País Valencià, parlem de llauradors, d'agricultors o de productors. Però la idea de la pagesia, com a manera d'entendre la relació entre les persones i la terra, sembla haver quedat arraconada en algun racó de la memòria. I és una llàstima, perquè durant segles van ser els pagesos qui van construir els paisatges que avui admirem. Els qui van alçar marges de pedra, conservar varietats locals, mantindre fonts, camins i bancals. Els qui van aprendre a llegir el cel, el vent, les plantes com els animalets. Coneixements que no s'aprenien en cap universitat, sinó observant, treballant i transmetent experiència de generació en generació. Després va arribar la modernitat. A partir dels anys 50, la mecanització, els fertilitzants químics, els pesticides i la promesa d'una agricultura capaç de produir cada vegada més. No es tracta de buscar culpables. Qui no hauria acceptat aquelles promeses? Treballar menys, produir més i guanyar millor semblava una evolució natural. Però amb els pas del temps també hem vist l'altra cara de la moneda. Molts agricultors han acabat depenent d'insums externs, de crèdits, de subvencions i de grans empreses que venen les llavors, els fertilitzants i els tractaments. Menestrant, les explotacions familiars desapareixen. Els pobles es buiden i la pagesia es converteix en una espècie en perill d'extinció. Jo he vist morir la pagesia a França fa 40 anys. I això hauria de preocupar-nos, perquè quan desapareix un pagès, no desapareix només una activitat econòmica, desapareix un coneixement acumulat durant generacions. Desapareix una manera d'habitar el territori. Desapareix una part de la nostra cultura. Sovint, escoltem que cal produir més per alimentar una població mundial cada vegada més nombrosa. Però, al mateix temps, una part enorme dels aliments produïts acaben perdent-se. El problema no és només quan produïm, també és com produïm, què consumim i què estem disposats a valorar. Com a consumidors, tenim més poder del que pensem. Podem comprar productes locals i de temporada. Podem conèixer els que cultiven els nostres aliments, més encara així al País Valencià. Podem donar suport als xicotets productors que treballen amb respecte per la terra. Podem entendre que darrere d'una ampolla de vi, d'una tomaca o d'una barra de pa hi ha molt més que un preu.
hi ha persones i famílies. Potser ha arribat el moment de reconciliar-nos amb una paraula que durant dècades es va associar a la pobresa i al passat. Pagès. Perquè sense pagesia no hi ha paisatge. Sense pagesia no hi ha biodiversitat. Sense pagesia no hi ha la sobirania alimentària. I sense pagesia no hi ha civilització. Al setembre tornaré davant d'este micròfon per continuar parlant de vi. Però també continuaré defensant una idea molt senzilla. El nostre futur no es construirà lluny de la terra. Comença en els nostres camps, en els nostres mercats i en els nostres pobles. També en el suport que donen cada dia a aquells que encara treballen per alimentar-nos, entre tots. Dedique aquest capítol a tots els pagesos que conec ací a la Marina, a la Safor, a la Ribera, a tots els pagesos del món. Fins a la pròxima temporada, bones festes als pegolins, salut i vi! I és moment d'estar units